Punt tàctil, la pell del titanosaure. Els paleontòlegs han identificat les empremtes de la pell d'un titanosaure fossilitzades en una de les roques de Fumanya. Es tractava d'una pell coberta d'escames hexagonals, com la d'alguns rèptils actuals, impermeable per evitar la deshidratació provocada per l'aire, el sol i el vent. No sabem de quin color era la pell del titanosaure, però és evident que les seves grans proporcions no feien necessari el camuflatge.